Com ha canviat la nostra societat en mig segle? Història viva. Jordi Caselles i Esteve Llop. El moment de mirar cap enrere i saber què ha passat amb el canvi del temps, amb el pas de les dècades, d'alguna àrea de la nostra vida quotidiana. I avui parlem amb el Jordi Caselles. Què tal, Jordi? Hola, què tal? Com estem? Dels útils d'oficina obsolets, que en són uns quants, perquè ara mirem una mica enrere, ens situem, per exemple, als anys 70, principis dels 80, on la majoria d'oficines dels mortals no tenien encara ordinador. Hi havia màquines d'escriure, per començar. El soroll de la màquina d'escriure també una cosa bastant peculiar, crec jo, que molta gent ja no ha viscut, perquè era un soroll que Déu-n'hi-do. No sé si tu tens present, però pensem que eren unes màquines que tenien molt ferro, pesaven molt, això per començar, i que cada tecla no és com ara que tu prems i amb suavitat i gairebé sense fer soroll pots fer un caràcter, sinó que havies de picar fort perquè hi hagués un braç metàl·lic que piqués a sobre del paper, i entremig hi havia una cinta. Una cinta amb tinta. Amb tinta. Sí, clar, que ho recordo. A més, jo vaig aprendre mecanografia, com es deia, i es diu, vaja, amb una màquina d'aquestes. I clac. Clar, a més havies de córrer, perquè hi havia uns exercicis amb uns tests que et parlaven de quantes lletres havies d'escriure per minut. Clar, amb els teclats això es va simplificar perquè no havies de fer tanta força i crec que pots córrer més si ets hàbil, no? Era una mica com tot un procés, no? Perquè era escriure, la barra espatlladora, el carret que s'acabava i tu tenies que moure'l manualment, no? Per saltar de línia després, en fi, tot molt artesanal. I va haver una evolució després amb les màquines d'escriure elèctriques, perquè aquestes màquines, si ho recordes, ja tenien un sistema que permetia, diguem, que l'accionament d'aquesta peça metàl·lica fos elèctrica. I per tant, tu li donaves i hi havia un petit impuls elèctric, el que feia era fer el clac. I per tant baixava ja molt el soroll i la força, evidentment, que tu havies de fer el teclat. I per tant ja tenies un teclat que s'assemblava força als teclats actuals, però era un híbrid, no? És a dir, era una màquina encara 100% analògica, però tenia una part ja elèctrica. I et diria que la gran diferència, tot i que n'hi ha moltes, no? Però una per mi de la gran diferència era quan t'equivocaves. Oh, clar. Què fas? Perquè avui en dia tots estem molt acostumats a borrar enrere que m'he equivocat i és fàcil equivocar-se, etc. Però en aquell moment, compte, que hi havia gent que podia escriure tota una pàgina i no cometia cap error en picar cap tecla. Que avui en dia això és impensable perquè tots ens equivoquem. Segur que no som capaços d'escriure una pàgina sencera o dos sense equivocar-te en cap moment cap caràcter. Recordem-ho, hi havia unes peces de plàstic molt fines que posaves entremig, tiraves enrere aquell espai en el qual t'havies equivocat, tornaves a aplicar el mateix caràcter, no t'equivoquessis, esclar, perquè havia de fer exactament la mateixa impressió. Correcte. I posava aquesta mena de típex entremig, i si no, directament el típex, evidentment. I si no, el típex, exacte. Sí, que en aquella època, clar, avui en dia el típex ja quasi no es fa servir. Sí, també és un útil que està desapareixent. Sí, a veure, existeixen, i a més, primer eren els pinzellets fins que van sortir aquelles maquinetes que t'enganxaven directament la cinta. Suposo que a nivell de treballs manuals on has d'escriure a mà, doncs aquí potser sí, no? Però avui en dia jo que veig informatius o imatges, diguem, d'aules d'universitat, allà tothom veig amb el portàtil. O sigui, jo no veig poca gent amb un boli i una llibreta, ja. Bé, seguim amb la màquina d'escriure perquè hi ha moltes coses relacionades amb la màquina d'escriure, com per exemple el paper de calca, el paper de còpia, que aquí hi havia diverses possibilitats. Tu podies posar, era un carbonet molt finet que tu posaves entremig del paper en el que escrivies i un altre paper, i llavors et feia la còpia en el segon paper. Per tant, ja no calia, entre cometes, fer una fotocòpia, no? Això d'una banda, però per una altra també hi havia els papers típics de factura, no? Que hi havia les còpies de color verd, groc i taronja, no sé. Que això encara ho he vist, en alguns llocs. Això encara hi és, que això s'utilitza manualment per escriure a mà, però com que era un paper molt finet, també ho podies posar dins de la màquina d'escriure. I per tant, tu tenies l'original, que és on impactava primer la tinta, però després el paper de calca feia la seva feina i per sota tenies 2 o 3 còpies més, que l'última pràcticament ja no es veia, però bé, el caràcter allà hi era, no? Saps on encara es fa servir aquest tipus de calca? En el dia a dia de molta gent,
No que ho facis servir cada dia, perquè si no aleshores seria que ets una mica sapastre, o una mica gafe. Però tu, on diries que això encara es fa servir en el dia a dia de molta gent? No, que tu també segurament l'has fet servir, i pot passar, Si algú, jo et dic una pista, si algú tingués que fer servir cada dia, té un problema. Jo ara mateix no ho veig, perquè la gran majoria de llocs ja ho firmes tot digitalment. Encara n'hi ha una. No ho sé, ara no caic. No. Un parte amistós d'accident. Bé. Sí. Encara continua funcionant amb aquest sistema. El parte amistós europeu, la declaració amistosa d'accident, funciona així encara. Encara. Després hi ha sistemes digitals per tu declarar el parte, el que tu vulguis, però el document que s'assigna encara continua sent amb aquest tipus de tinta transferible o de carbó que realment genera, o sigui, tu escrius amunt i et generen 2 còpies més. No, o una, a veure, deixa'm una... No, potser una, ara no ho sé, mira, no sé si és una... Jo diria que és una còpia, Una còpia, diria. Una còpia. Bé, seguim amb més útils. Ara parlem d'impressores, perquè jo recordo com si fos ara, perquè de fet la vaig tenir a casa també, la impressora matricial, que això era un escàndol, una cosa tremenda. Podia alimentar-se aquesta impressora en paper continu, que era aquell paper que era una mica més ample, perquè tenia una sèrie de forats per on s'alimentava la màquina i anava tibant el paper, que era, doncs això, continu vol dir que era un darrere l'altre, hi havia com un plec, però anaven junts i llavors tu podies separar aquests papers i també treure, després d'haver fet la impressió, les parts laterals on hi havia aquests forats. I, per tant, doncs, tenies una impressora que era infinita pràcticament, però molt, molt lenta i feia molt soroll. Ho recordo. A veure, dins d'aquelles impressores hi havia les de 8, les de 24. Jo tenia una 24 agulles, que no sé si eren ja de les que més en podien tenir, no ho sé, però sí, en tenia una i... Sí. Home, ja corria, ja. Però, clar, sí. No, o sigui, ja corria per ser una cosa, diguem, mecànica, no?, al final, que has de picar una sèrie d'agulletes que formen una lletra, no? Sí. Però sí, sorolls d'aquella... Sorolls, sí, sons d'aquella època, no? Com sons de les impressores. Un dia podíem parlar dels sons de l'època. Sons de les impressores. Mira, bona idea. Sons als routers, no? Sons als telèfons, no? Sí, un dia en podem parlar d'això. Doncs sí, sorolloses, sí, però eren típica dels despatxos a base de facturació, no? Que anaves fent, que anaves, sobretot temes de lletres, números, això, bueno, lletres i números, òbviament, però típica potser de despatxos d'això. Jo ho sé pel meu pare, que era comptable, sí. I a la feina en tenia, nosaltres en teníem a casa també, però ràpidament van aparèixer les impressores d'injecció de tinta i aquí la cosa va canviar molt. Va canviar molt amb les de tinta i encara que va canviar més quan van sortir les de tòner. Exacte. Les de tòner, que allò sí que ja va canviar molt, perquè allò ja anava molt ràpid. Clar, recordem que les de tòner són les típiques fotocopiadores que encara avui dia hi ha i que no han canviat tant. Sí que és cert que potser en lloc de tenir tants botons tens una pantalla digital per poder escanejar un full, enviar-lo per e-mail o el que tu vulguis, però la resta és exactament el mateix. Hi ha una tecnologia de tòner, que és aquests paquets que tenen una pols que llavors permet imprimir-la amb injecció a sobre del paper i aquí pots fer virgueries. Aquest tòner va per una transferència tèrmica. D'això en sé una mica només, però dins un cartutx de tòner i dins la pròpia màquina, no? Dins la pròpia màquina, sobretot, hi ha diversos cilindres, el que en diríem rodillos mal dit. Rodets, on un làser, per això se'n diuen impressores làser, el que fa és projectar la imatge o dibuixar la imatge amunt d'aquests rodets, que aleshores al passar-hi el paper i aquesta pols fa que s'impregni sobre aquí. Hi ha un fixador després que va per temperatura, per això les fulles surten calentes, perquè el que s'encarrega de fixar el tòner en el paper és la temperatura. Bé, una mica explicat així, és bastant virguero, vull dir, de com genera la imatge. I et dic, és una imatge projectada amb un rodet. I per calor es fixa la pols del tòner en el paper. Doncs ara hi ha una qüestió, que és que tu pots escanejar des de qualsevol lloc, a qualsevol oficina i a qualsevol casa pràcticament hi ha un escàner. Per tant, tu pots agafar un llibre i començar a escanejar i aquí no es gasta paper ni res i ho tens tot en format digital.
Ara bé, diguem, a la meva època, jo recordo sortir de l'escola amb un llibre que m'havien deixat que havia d'estudiar i me n'anava en un lloc que era especialista en fer fotocòpies, que hi havia però una quantitat impressionant, ingent, potser hi havia 20 fotocopiadores, que tu posaves les monedes i et permetia fer X còpies, i llavors tu agafaves el llibre de 150 pàgines i una darrere l'altra, pim-pam, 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 pagaves i ja tenies per poder treballar a casa sense el llibre original que tornaves, no? Clar, això sembla una cosa que, home, encara es pot fer avui dia, però és el que dic, és bastant inconcebible. Quan són tantes pàgines ja no ho imprimeixes, ho escaneixes i punt, no? Exactament. Bé, deies que a totes les cases hi ha escàners, jo crec que hi havia, o sigui, l'escàner per mi ja ha passat de moda a les cases, perquè ara tothom escaneja amb un mòbil. Clar, també. És que ja pots escanejar amb un mòbil, pàgina per pàgina, el mòbil ja te l'ajusta tot i al final genera un document amb totes les pàgines. Sí, sí. Parlo de nivell de domèstic, eh? A les oficines, sí, la pròpia màquina fotocopiadora ja és un escàner, no? Allà sí que pots posar papers, no? A més, hi ha les noves i tot, les que estan connectades amb red, poses una fullita, l'envia al correu en format d'un fitxer, no? Clar, jo el que tinc és això, que em permet, ja fa molts anys que faig aquest sistema, posar tots els fulls allà i te'ls va agafant sols i te l'envia automàticament, no? Per tant, és molt pràctic. No, sí, està clar. Bueno, clar, perdona, sí que avui en dia hi ha fotocopiadores a casa amb aquest sistema. És que jo estava pensant d'aquells escàners individuals, que només eren escàners. Això sí que ja és bastant obsolet, també. Clar. Però sí que és veritat que les impressores multifunció, que en diuen, no? Hi ha una marca molt famosa, que jo en tenia una d'elles, no? Que la tenia amb làser inclús, on sí, obres una tapa, hi ha el vidre, poses la fulla, no? I fas això. Sí, han evolucionat, de moment estem aquí. Però el mòbil, ja et dic, també, és un sistema que ràpidament escaneges qualsevol cosa i ja tens un fitxer amb el que volies. Bé, doncs avui hem parlat dels útils d'oficina, també fem un apunt final, que és el fax, que ja en vam parlar un altre dia, que també és un element ja desaparegut, però bé, doncs sempre està bé poder recuperar aquestes peces històriques i comentar-ho amb la nostra audiència. Gràcies, Jordi. A tu, que vagi bé.